George de la jungla, fort però a dormir. L'arbre no l'ha vist. George de la jungla, ell viu ben feliç. L'arbre no l'ha vist. Han passat tots colors, es fiquen embolics. Sort en temps i viuen els seus amics. Sempre tiren el pan, amb la mica la pan, la magnòlia i l'úrsula amb ell anirà. George de la jungla és un George de la jungla. Els grans reis i els no tan grans. A la jungla hi ha moltes estacions. Aquesta, per exemple, és l'estació calorosa. Se sap perquè els hipopòtams es fonen. I aquesta, com ja us deveu haver imaginat, és l'estació de les pluges, seguida, esclar, de l'estació dels taurons. Tot seguit ve l'estació neta i després l'estació de les boles de fang, que anuncia la pitjor estació de totes. L'estació dels tornafocs, o com molt descriptivament en diuen George... Oh, l'estació dels pets del volcà! George, has salvat a tothom qui t'has trobat al pas del tornafoc! Vaig a veure si se n'ha anat. No, encara hi és. 5 mesos més tard. Vine amb mi, ocellet. Només et vull fer petons amb la part de dins de la boca. Vine amb mi, Ursuleta. La Magnòlia només et vol menjar. George, ens hem d'alimentar i de pressa! D'acord, en George us portarà a menjar. En George ha dit que ens el podem menjar? No, en George diu... Molt amable per part teva. No crec que t'agradi, en George. A més, amb un George sol no en tindríeu ni per començar. Vosaltres quedeu-vos aquí, que en George us portarà a menjar. Però sortir a fora és massa perillós. I aquí dins no ho és? Torno de seguida. George, vigila molt! Tornafoc! On és en George? Oh, dia! Això és una mica delicat. Com s'ho fa un narrador per explicar-li al protagonista principal que és... Bé... Au, va, reacciona, home! Sóc aquí baix, al bassal. Ah! Que tinc a l'ull, que tinc a l'ull! Em diuen Joe el microbi i sóc l'encarregat d'ensenyar-te el Jungla Hala, el paradís dels reis i reines més grans que ha conegut la jungla. Poca broma, oi? Són tots els reis i totes les reines que t'han precedit. Braç de goma a la llançadora. Ningú llançava un mico furiós tan lluny com ella. A 3 quilòmetres. Fuà! El rei Belvis l'elegant podia aturar un rinoceront amb el seu pentinat. I ho feia. El rei Claveguitzes el forçut va desviar el riu per salvar la jungla quan tothom es moria de set. I després el va tornar a lloc perquè no s'enfadés ningú. La reina Sangfreda la Valenta va domar la selva amb un vestit fet de llonzes de porc. El rei Cremagespa el Veloç va córrer contra un llamp i el va guanyar. Ara ha anat a França i ha tornat. I jo sóc el rei Joe el microbi, el primer rei de la jungla de la història. I ara, seu al lloc que et correspon entre els més grans, George. És un gran honor. En George sempre ha intentat ser un bon rei de la jungla. Va, doncs, explica'ns com ha anat en el teu cas, que ho gravarem en aquestes columnes per tota l'eternitat. Bé, els meus amics tenien gana, he anat a buscar menjar i m'he trobat un tornafoc. El rei George que ha anat a buscar menjar i ha acabat rostit? Sí. Torna-te'n amb els vius i no vinguis fins que hagis fet alguna cosa digna. Canvia desastre. Ara? Per 10a vegada, no! No ens menjarem en George! Vaja.
Simi, en George ha estat al Jungla Hala amb els reis de tots els temps. I diuen que en George no és un rei digne i que canviï de sastre. Què? George, tu ets un bon rei. Te'n recordes de quan vas salvar en Dennis? Què més li hauria fet el boca a boca a una mofeta? I què me'n dius de quan vas salvar en Jerry? Qui més li pot fer la maniobra de Heimlich a una girafa? Només el gran Simi sap com es va poder empassar en Dennis. I ens vas rescatar tots nosaltres del tornafoc, també. I ara mateix em protegeixes a mi d'aquesta turba afamada, oi? Ningú es menjarà l'Úrsula, no està bé. En George té raó. És massa escanyolida. Ho veus? Ets un gran rei! O almenys és el que diríem si no ens moríssim de gana. No patiu, no patiu. En George té una idea. Us portarà a menjar i demostrarà que és digne del Jungla Hala i que és tan valent com la reina Sanfreda. La reina què? George, espera't! Per primera vegada, en George fa bona olor. Has de fer una cosa digna, no una ximpleria. Els hi he dit que se't podien menjar les cames, però que paressin els genolls. No n'hi ha prou de ser valent per ser un gran rei. Aquesta vegada en George serà valent i ràpid com el rei Cremagespa. Els gats tenen 7 vides, però em fa por que en George estigui jugant amb foc. I a la Magnolia li fa por que quedi massa sec i costi de mastegar. Ara ja tinc clar què passa. He de ser valent i ràpid i anar pentinat com el rei Pelvis. George, l'alà que hi ha al foc, no? George, atura aquesta bogeria. És impossible que superis el tornafoc en vida. En Simi té raó. En George ha d'apagar el tornafoc. Així tothom podrà menjar i en George serà un gran rei. En George serà fort com el rei Clavaguitzes. George, a cops no l'apagaràs, el foc. La Magnolia en vol un tros poc fet! Toca el dos tornafoc! Tu continua així i acabaràs on acaben tots els mals reis i reines de la jungla. No! En George no vol anar al jungla infern! George, para o et quedarà el cervell cuit! Lluitar amb un tornafoc a cops de puny no és una bona estratègia. En Simi té raó, lluitar és dolent. En George se'l menjarà. George, no sé d'on les treus, aquestes idees tan ximples, però para! No sé què et passa. En Simi té raó, llavors... Què hauria de fer, en George? En comptes de lluitar, en George es farà amic del tornafoc. En George té tan bon cor que és l'únic que és capaç de fer-se amic d'un tornafoc. Esclar que ja no queda gaire res per cremar. És fantàstic! Oh, fins i tot se l'emporta a fer un vol amb canoa. Escolta, no sents pudor de cremar. Felicitats, George! Per fi has fet una gesta que és digna de rebre un lloc al Jungla Hala. Se't coneixerà per sempre més com el rei George el Murri. El Murri?
Però si en George no ho és, de Murri. Has fet veure que eres amic d'un tornafoc per fer-lo anar fins al riu. Més murri no es pot ser. Però és que en George i el tornafoc eren amics de veritat. I després què? Jugaràs a cartes amb el vent i a bitlles amb l'aire? No te'ls escoltis. Tu i jo sempre serem amics. Et vols posar la corona de rei? Qui l'ha deixat entrar, aquest foc? Apagueu-lo ara mateix! Corre, amic meu! Corre! Ets un desastre! George, ets viu! Com ens has fet patir? Potser en George no és el més fort, ni el més llest, ni el més ràpid, ni és el que va més ben pentinat, però us asseguro que serà el rei de la jungla amb més bon cor. Això ja fa temps que ho sabem, amic meu. Ja vinc, Jerry!